Era l'èxtasi amb la grada, l'instant en què Cupido Sansales llançava la fletxa per conquerir l'afició i ferir el rival. Un moment màgic que Dani Guiza va repetir 27 vegades durant la temporada 2007-2008. Una dècada després d'aquell curs prodigiós, l'arquer ha canviat el vermell pel verd de l'Atlético Sanluqueño. Avui visita Son Bibiloni i esclata la nostàlgia. Lo recuerdo casi todos los días, ¿no? Porque es una cosa muy difícil de conseguir, ¿no? Y sobre todo con un equipo humilde como éramos nosotros. Guiza va ser un dels darrers pichichis de l'era pre-Messi Cristiano. I en una temporada en què el Mallorca, entrenat per Gregorio Manzano, va lluitar fins a la darrera jornada per entrar a Europa. El Caño, Mario Gaza, Jonás, y se empieza a nombrar todo. La verdad que era un grandísimo equipo y ojalá el Mallorca esté otro en primera. Paraules d'agraïment per a l'equip que va impulsar la carrera de Guiza, campió de l'Eurocopa 2008. Ara els objectius han perdut lluentor, però no ambició. I tot i no se titula amb el Sanluqueño, pot ser decisiu tal com va demostrar fa una setmana a El Palmar. El que tampoc no caduca és el carisma. Lo noto por las redes sociales y todo, que me tienen cariño y ojalá esto dure mucho, ¿no? Estima que avui tindrà un parèntesi per continuar vius en la lluita per la segona B. Després, el record de l'arquer Guiza romandrà per sempre.